Hola de nou, maquíssims. Com esteu? Desitjo que molt bé? Segur que sí. Bueno, com que encara estem a dimarts i aquest matí, malgrat que aquest matí us he donat les solucions als exercicis de la setmana passada, que eren sobre el complement circumstancial i el complement de règim verbal, doncs aquesta tarda, en aquest vídeo, us parlaré de l'atribut i el complement predicatiu i els seus corresponents pronoms febles. D'acord? Bueno, perquè ens situem una miqueta en tot aquest embolic, vale? Per què estem aquí? No? Doncs vam començar a parlar dels pronoms, vale? I vam fer un repàs així general dels diferents tipus de pronoms que hi ha i després vam arribar als pronoms febles. Però els pronoms febles substitueixen els complements verbals. Doncs primer hem de saber quins diferents tipus de complements verbals hi ha i saber distingir-los dintre de l'oració per després, quan fem aquesta substitució del pronom feble, ho fem correctament. D'acord? Llavors, hem fet el complement directe, el complement indirecte, hem fet el circumstancial, el complement de règim verbal. Vale? I ara, avui, comencem amb l'atribut i el preposicional. I així teniu una miqueta més d'idea per quan hàgiu de posar els pronoms. D'acord? Doncs ara ja passem a tota l'explicació, que la veureu aquí al vídeo, i per fer els exercicis ja sabeu que podeu parar, sempre donar-li a l'stop, mirar les vegades que siguin necessàries i després continuar. I que heu de tenir a prop un full, una llibreta i un llapis o un bolígraf i una goma. D'acord? Doncs que vagi molt bé. Demà no us perdeu la classe de memòria. Demà toca taller de memòria, que és dimecres. Vale? Tenim tot el dia moltes activitats per fer. Així que ens veiem. Un petonet molt gran. Bueno, aquesta tarda tenim teatre també. I un vídeo molt interessant amb moltes cosetes molt xules. Qui vulgui afegir-se'n, encantats. Un petó molt, molt fort. Mua! Parlem de l'atribut, primer. L'atribut és el complement que acompanya els verbs copulatius, és a dir, els verbs ser, estar, semblar i parèixer. Aquí teniu uns exemples. També l'atribut complementa el verb i a la vegada es refereix al subjecte, amb el qual concorda en gènere i nombre. Quan és un adjectiu, cosa que succeeix en els 3 exemples anteriors que teniu aquí, d'aquesta manera els verbs copulatius exerceixen de lligam entre el subjecte i l'atribut i no acaben de tenir un significat ple. Per exemple, la piscina està neta, Joan pareix content ballant sardanes. A banda de la funció de l'adjectiu, l'atribut també pot realitzar 3 funcions més. Una és el nom o sintagma nominal, per exemple, la Quima és una gran conductora seria l'atribut. El sintagma preposicional amb una preposició, en aquest cas seria de curses, o adverbi o sintagma adverbial, que això com aquí no, molt bo, porta un adverbi o un sintagma adverbial. Ara donem pas a la substitució pronominal. L'atribut d'una oració normalment se substitueix pel pronom feble u, sempre que sigui indeterminat i quan no porti un article, un possessiu o un demostratiu. Per exemple, la cançó és llarga, la cançó ho és. Veieu que no porta article? L'ordinador està apagat, l'ordinador ho està. Vale? I així l'altre exemple. D'altra banda, sempre que l'atribut sigui determinat, és a dir, que vagi introduït per un article, un possessiu o un demostratiu, els pronoms febles que el substituiran seran el, la, els o les, segons el cas. Com aquí teniu l'exemple que diu, són els teus llibres? Sí, que els són.
Mireu, ara parlarem del complement predicatiu. És l'adjectiu que complementa els verbs predicatius i que a la vegada fa referència tant al subjecte com al complement directe de l'oració, amb els quals també concorda en gènere i nombre. Vale? Aquest acompanya un verb no copulatiu, és a dir, que no sigui ser, estar, semblar o parèixer. El parèixer és un sinònim del semblar, I, per tant, a tots els verbs menys aquests, que aquests, com hem dit abans, parlaríem de l'atribut, d'acord? Llavors, aquí teniu uns exemples i diu: la concordança entre el subjecte i el verb fa que el complement predicatiu tingui unes semblances a l'atribut, el que parlàvem, ¿vale? Però la diferència està en el verb que acompanya cada complement. Així doncs, si el verb és copulatiu, el seu complement serà atribut, però si el verb és predicatiu, el complement serà predicatiu. Ara veiem uns exemples. Diu, la pista està mullada i la mullada és l'atribut. En arribar s'ha posat vermella és un predicatiu. ¿Vale? Diu, en aquests dos exemples veiem que mullada i vermella concorden tant en gènere com en nombre en les dues oracions. Ara bé, segons el verb que les acompanyen, realitzen una funció o bé una altra. Per tant, caldrà veure si el verb és copulatiu o no. El complement predicatiu també pot fer referència al verb i al complement directe, amb el qual concorda en gènere i nombre. ¿Vale? Diu, té la roba estripada. La roba fa de complement directe i estripada és el complement predicatiu. D'acord? Vam veure el pis robat. El pis fa de complement directe i esvoltada de complement predicatiu. Parlem ara de les funcions del complement predicatiu. Mireu, a més d'un adjectiu, també pot ser un sintagma nominal o un sintagma preposicional, és a dir, amb un nom, o bé també que porti una preposició i un nom. ¿Vale? El complement predicatiu s'acompanya de qualsevol verb que no sigui copulatiu, com hem dit abans. I aquí teniu uns exemples. ¿Vale? I ara després ja en parlarem de com es pronominalitza, però aquí teniu també uns exemples perquè aneu veient. Parlem ara de la substitució pronominal del complement predicatiu. En aquest cas, es substitueix pel pronom feble i. Per exemple, s'ha quedat boca badada si ha quedat. L'Àlex s'ha tornat antipàtic si ha tornat. ¿Vale? Per un altre costat trobem casos especials amb els verbs fer-se i dir-se. En aquests dos verbs hem de pronominalitzar amb el pronom en. Per exemple, es diu Roger, se'n diu. S'ha fet musulmà, se n'ha fet. Què tal? Com ha anat aquesta teoria? Bé, no? Bueno, repasseu-la les vegades que facin falta i ara dono pas als exercicis. Ja sabeu, millor agafeu paper i llapis i goma o una llibreta i un bolígraf, com voleu, i endavant! La setmana que ve, solucions. Petons! Mua!